Hola, sóc la Raquel i avui amb quatre papers ja us ensenyo la llibreta Molsa, el Junk Journal Molsa, ja acabada. Vaig fer un vídeo fent el que eren les tapes i l'interior, els fulls d'interiors, les llibretes. Al final n'he posat 3 i podeu veure aquí el cosit, que he fet les 3 llibretes cosides al llom. També hi he afegit aquest penjoll, un penjoll que és un tros d'un collaret de bijuteria i he enganxat unes cintes i uns parell de cordills per fer una mica de decoració a l'exterior, al llom, per si queda la llibreta posada en una estanteria que quedi adornada pel costat. Aquesta cinta també la vam afegir. Aquí podria posar el nom o es podrien posar més decoració, però per ara ho he deixat així. Si us recordeu, el velcro era el baix dels pantalons, ja ens ajuda a fer el tancament. I després a l'interior ja estan cosides, com he dit, les 3 llibretes. Aquí vam deixar una butxaca, hi he posat uns miques de cromos, una targeta amb una petita poesia, jo que sé, una foto. Són elements que es poden anar posant. Aquest és el collage que vam fer, si us recordeu, que ens ha servit per fer diferents fulls de la llibreta. Tenim papers tintats amb cafè, tot això ja ho vau veure a l'altre vídeo. Després, amb aquest sobre també hi he posat un petit element per escriure. Aquí hi ha un parell de targetes i cosetes que es poden escriure, o després això es pot canviar per petites fotografies o els cromos aquests. I després això s'obre, i aquí és un espai també per escriure, ja sigui a la part del davant o a la part del darrere. I això tancat es pot ficar aquí al sobre. Després, per exemple, aquesta pàgina que dieu, és que està tot escrit, com ho faig? Doncs, per exemple, serveix per enganxar fotos o enganxar petits detalls, jo que sé, el que tenia per aquí. O sigui, és un espai que sí que és veritat que està escrit, però que després vosaltres podeu anar afegint el que vulgueu, la poesia, l'escrit, el que vosaltres vulgueu. També hi ha el sobre, que també es pot posar el que es vulgui a dins. Aquests són dibuixos que es poden deixar com estan o de la mateixa manera que abans. Jo què sé, si tinc una fotografia, potser no m'agrada tapar del tot l'ocell, però si tinc alguna fotografia més petita, doncs la puc afegir per aquí al costat o escrits. No són fulls en blanc, però es poden convertir en fulls igual per escriure, no per escriure aquí sobre, però sí afegint-hi un altre paper. Més detalls que podem trobar en una llibreta d'aquestes Junk Journal, doncs, per exemple, a part de fulls de diferents textures i diferents tipologies, siguin de revista, tintats, tot això és bastant al gust o el que es tingui per casa. Després hi ha altres elements, com hem dit que hi havia un sobre, o, per exemple, aquí hi ha una petita... És decoració, però ens indica, per exemple, on comença quan està tancat, és on comença la tercera llibreta. També és una peça de bijuteria, un trosset de collar que s'arranca i es pot clavar aquí o enganxar. Si us recordeu, en l'altre vídeo vam veure com fèiem d'una pàgina d'una enciclopèdia, fèiem una butxaca que es poden ficar coses, també és el mateix, se pot després enganxar decoració aquí, el que es vulgui. Aquí, per exemple, hi he afegit un clip, dic clip amagat, perquè aquí sí que es veu el clip, però d'aquesta banda no, i a més aquest clip, per exemple, té una petita butxaca per el mateix, per ficar algun missatge, alguna fotografia, el que sigui, i també hi ha un petit sobre fet per posar-hi material, i aquí, de fet, aquesta petita carta és el que ens ajuda a tancar el sobre. Què més hi ha? Fulls per escriure, decorar, també pot servir per fer pintura. Una altra targeta també per afegir escrits.
i al darrere del tot l'última butxaca que també vam afegir, i res, també hi ha un parell de targetes que aquí es pot escriure, aquí es pot posar una foto, on sigui, el mateix això, i aquesta seria la llibreta molsa o junk journal que part fet amb vosaltres, un parell de vídeos, i amb 4 papers es pot fer una llibreta de reutilitzats. Espero que us hagi agradat.